A veure, gent, des d'Amics de Malla, avui hem vingut a visitar el molí de l'oli i el molí de la vila. És un puesto que està tancat perquè, com ho podreu veure, a les imatges que us passaré, pues està perillós deixar obert perquè hi ha com uns trulls i unes piscines a dins que són llarcigals i l'únic que podia passar que prenguera mal a algú. Ara estic gravant l'exterior. A veure, i a continuació ja podreu veure pues, l'interior. Este és l'altre exterior, l'altra part, una altra cara, vamos. Aquesta sombra que veu, pues, com sempre, la meua. Esta és la porta que hi ha per entrar, però allí hi ha una altra porta que creiem nosaltres que aquella era la principal que hi havia, però van col·locar una premsa i van tapar la porta. Y así, ahora te os mostraré en la otra cámara. Bueno, lo dicho, han cambiado de cámara y veo así ya la fecha, que es la que pueden ver si te os fixeu. Así que un 1 i un 7, un 8 i un 9. O sigui, estaríem parlant de 1789. Si algú té alguna idea d'algo, que ho deixo escrit a la casilla de comentaris. A veure, ara ens trobam a lo que és l'antic molí d'oli o el molí de la vila. Segur que qui vegeu aquestes imatges tots en recordareu molt, us recordareu. Això són les premses, veieu, així, pues, passei anell una fusta i així també altres així anaven aquelles com això alfombres, els cofins, fiqueu les olives i anem una tuerca i ho prensem per treure l'oli de les olives. A veure, si ho veureu millor, n'hi ha uns quants, 1, 2, 3 i n'hi ha 3 més que allà. A veure, això està una mica deixat i brut, però bueno, seria qüestió de limpiar una mica la cara. A llavors, hacia al mig, hi ha com una base. Aquesta base està ara, pues, com ho podeu veure, està tot brut, llarcigals i coses. Així hi ha una figuera, i això hi ha uns canals. Suposo que tot això era per moure lo prensat, pues que era un lloc o un altre. I ara hi ha com uns, ara ho veureu, com unes piscines. Veieu? I allà hi ha un altre, i si us fixeu, per així passen aquests canals que són com sèquies, que això devia ser un entramat per dirigir les coses, l'oli, cara a un costat o cara a un altre. El que passa que està tot això molt brut. Així teniu una altra premsa. A veure. I així una altra. Majo això, Per veureu, el que passa que està molt brut. Això se l'ha de fotre mà així i s'ha de limpiar. I així, pues, tot és un entramat, que això, pues, qui ho entengui, sabrà de què va la cosa. Claro. Bueno, vaig a veure què nos conta Roser, perquè tinc a Roser en Santiago Alessanco. A veure, què nos diuen? No res, que està mal molí. Diu Santiago que és el molí de la vila. El molí de la vila, diem així, el molí l'oli, el molí de la vila, que així es veu que venien a prensar tota la vila de la vila de Malla. Se suposa que podia ser el primer, el més antiu, ¿verdad? Vamos, sí. Que se sàpia. Que se sàpia, sí. Que no és que hi hagi molta documentació, bueno, jo per almenys no tinc molta documentació, no sé si hi ha documentació o no, però si hi ha algú que sí que ho sàpia millor, aunque això ja se suposa que és la gent gran, molt més gran que jo encara. Claro, que ara ja pot ser gent tan gran. Però vamos, ja pràcticament nosaltres sempre ho hem vist igual. Perquè estava molt més brut i les premses no se veien. I ara es veu una miqueta millor. Hi ha 7 premses precioses, ja ho veu. L'aljibe al mig, que és on els residus ja anem.
les coses. Que menudo pou, no és xiquinín, ni molt menys. La fecha que fica aquí, 1789, si és que ha 1789, matinat, perquè està molt que no sé si és la porta original o no és esta, perquè allí hi havia una Aquella altra. d'allà hi ha una altra porta. Hi havia una altra porta molt gran, també. I després van fer una pensa abans. La van tapar. D'on era Potser ho seca, farem... hi havia una Claro, camioneta aquí tenien també tot. per fer foc, pel que fue, Això potser tenien totes les premses a un costat. entens? O potser on feia falta més Més ficant alguna altra, perquè aquestes dones estan i molt van obrir petites. aquesta porta i van tancar l'altra. O era per aquí el terreno de atrás, no? Bueno, perquè també hi ha moltes finestres tancades que se suposa que donen Que donen allà. al terreno este d'ací, que està la sèquia, vamos. Això és una llàstima de que se perguera, no? Oh, i tant, com tot. Però és que això, a fin i al cabo, sí, pot n'haver... Però està brut, que tampoc no estan parlant de reconstruir. No, No, reconstruir, no, no, no. reconstruir. Jo vam fer l'impar Però tot deixeu això que no se ben veia. I ara, si pot ser, le darem una altra passadeta. Però que quasi no pot ser, de moment no pot ser molt més. Hi ha potser altres coses que diguen, coño, pues, haureu pogut fer. Que a mi això m'hauria agradat sempre de que hagués estat obert perquè la gent ho visitar, i veiés. tant. Home, això està bé que ho És tinguis molt maco. tancat perquè així si no te fijes te fots de dalt a baix. Claro, mateix, estan però com és que estan. si- Claro, si és això que és un s'arribara- perill. Si s'arribara a llimpar, lo que s'hauria Claro, de fer és ja ballar. se veria. Ja, exacto. Claro. Des d'on se veria també si hi ha alguna cosa en perill, algun braçal o alguna cosa que pel mig, que ara Tu tapa l'herba, ara no veiem millor pises res. i no saps. No saps on I pises. així abans, pues, quan hi havia el tenir els almacens de l'Ajuntament, pues, també calen moltes coses de l'Ajuntament. Sí, encara hi ha unes barandilles. Ara han aquí. deixat alguna cosa, però que ara la majoria el tenen a l'almacén. Perquè llavors este molí, i com a siguient en vell, quin seria, Bueno, si te sona, és que de la vila? depèn, això, el molí de l'Esparda era molt vell també, el molí de l'Esparda. Però, però si parlem d'oli, jo n'he arribat a conèixer les rosetes de molins. Claro, tot era molt antiu. Este d'ací de l'Erin, per exemple, també és d'època medieval, La l'antiu. part de detrás. Que hi ha un bocí que Sí, se sí, veu, un bocí. també. Mm. O sigui que Jolín. això potser pot ser més antiu que inclús Inclús que este. Si hi ha patrimoni, me cachis en la mar i... Sí, però... No faré que tot costi tants diners, No, suposo. però me pensa que ja no sé, ara, això fa molts anys que està igual. Fins que ara, perquè no em tengo una miqueta d'interès, va ser per exemple, però sempre ningú, així ningú No ha va pegat fer mà. res. Perquè ara això té un amo particular. Més, és l'Ajuntament. Ara és de l'Ajuntament. Vale. I es diu el Molí la Vila, o sigui que ja potser fos també, Ja, a veure si vale, m'entens, ja ve més. ja potser fos de la Vila, Anem més atrás. més atrás, ara se va obrir camí a baix, però es pot comunicar en el camí a baix, que tampoc ho podia de passar. Sí, sí. La llàstima d'això, que havia d'estar més llimpos, una paraula. I allà baix allà que pareix com una torreta en cúpula i tot. És que aquí també deu haver inclús alguna pujadeta deu haver. Perquè no sé si se veu alguna eixida. En l'altre costat, a lo millor. Que no n'hi ha gaire, a lo millor 4. Perquè així, mira, aquí també hi ha un... Bueno, però això és... Algo. Això és una cosa premsa. Això és premsa, Oh, perquè estan les ferrosisses a davant. No se veu, però allò d'allà al final... No sé.